El proper 27 de març d'enguany s'inaugurarà al Museu d'Art de Girona l'exposició Artigau Cròniques d'una realitat 1965-1977 fins al 12 de setembre d'enguany. L'exposició, comissariada pel historiador d'art Sergi Plans, ha estat molt treballada durant 2 anys, triant les obres de tot aquest període. Aquí tenim una de les obres més representatives d'aquesta exposició, que el títol a l'època, és 1971, era Consumidora protegida per una mascareta. Agafa una certa actualitat perquè ara la protecció de les mascaretes la protegeix contra un virus, no contra el virus del consum, que era el que en l'època intentàvem explicar o, si voleu, denunciar. Aquesta exposició és una exposició que va publicat un catàleg exhaustiu amb textos de Sergi Plans, de Marc Saiz i de Julià Guillamont, amb tota l'obra reproduïda i fotografies i documents de l'època. Una exposició on hi ha més d'un centenar de quadros, més unes quantes vitrines on hi haurà documents d'època i que a mi, la veritat, em sorprèn. És com el fet de formar part d'una història meva, però que em sona a història, de cosa passada, i que em fa molta il·lusió que aneu a veure. Així també em fa molta il·lusió que continueu fent les subscripcions en el meu canal. Gràcies.